ara debat de la moció municipal sobre el rebuig text avantprojecte llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Algun regidor vol fer la lectura de la moció que presenta? Doncs passo a llegir-la. Exposició de motius. El Consell de Ministres del passat 15 de febrer va rebre un informe del Ministeri d'Hisenda i Administració Pública sobre l'avantprojecte de la llei per la racionalització i la sostenibilitat de l'administració local. Tal informe prové d'un nivell d'estat com és el govern central, per a modificar radicalment altre nivell diferent, el local, sense comptar amb aquest ni amb l'administració autonòmica, que té en molts casos les competències exclusives en matèria de règim local. En aquest informe s'estableixen les línies principals del que suposa la demolició del model de gestió pública que s'inicia en Espanya amb els ajuntaments democràtics des de 1979 i que, grosso modo, ha suposat un avanç en el desenvolupament del país dels impuls donats en l'àmbit municipal. En lloc d'ell es procedeix a un desmantellament controlat de l'experiència democràtica local en la línia tradicional del model centralitzat i de pulsió autoritària de l'actual govern. L'anomenada reforma de l'administració local no és una reforma, és una demolició. Menysprea el principi rector que ha mogut amb major o menor ambició la normativa de desenvolupament dels ajuntaments, el de l'administració més propera. Els municipis espanyols, en 1979, foren l'expressió més evident de l'arribada de la democràcia al nostre país. Milers de regidors i regidores, d'alcaldesses i alcaldes, elegits pels seus veïns, accediren al govern dels seus ajuntaments des de la preocupació per satisfer les demandes més urgents dels seus veïns i també, davant la falta de definició constitucional de les competències locals, afrontar aquells reptes i actuacions que foren impulsades per la ciutadania. Des d'aquest principi d'administració més propera, es configuren els ajuntaments com les entitats que visualitzaren la democràcia en el nostre país i que representaren la primera experiència, fins ara irreversible, de descentralització política. La famosa i tràgica, per les seves conseqüències, reforma de l'article 135 de la Constitució espanyola al setembre de 2011, acordada pel PSOE i el PP, recull el principi d'estabilitat pressupostària com a principi rector de totes les administracions públiques. I aquesta obsessió se somet ara a l'administració local a través d'aquesta reforma, sense contemplar les conseqüències socials en forma de pobresa i deteriorament de serveis que aquesta rigidesa provoca en la societat, principalment a les classes populars. En l'informe es defensa que es clarifiquen per primera vegada les competències municipals per llei, quan en realitat hi ha la segona generació d'estatuts de les comunitats autònomes. Els exemples més notoris els representen els Estatuts de Catalunya i Andalusia, reformats. Han definit les competències pròpies dels municipis en una segona descentralització, amb un sentit profundament municipalista. Estatuts que són lleis orgàniques aprovades per les Corts i formen part del bloc constitucional. Parla l'informe de que elimina duplicitats i competències impròpies per ajustar a l'administració local als principis d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, consagrades per la llei 2/2012 de 27 d'abril, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que desenvolupa l'esmentat article 135 de la Comunitat Europea. Tot i això, no s'eliminen duplicitats, doncs existeixen les competències compartides i manté la possibilitat que els municipis sanejats afronten qualsevol servei, sinó que en tot cas s'eliminen competències pròpies dels municipis en aspectes socialment tan rellevants com educació, salut o serveis socials, per a passar-les a les comunitats autònomes sense el seu corresponent finançament associat al govern d'estalvi que l'estalvi de 3.282 milions d'euros a l'eliminació de dites duplicitats. Parlen de duplicitats quan volen dir desmantellament de serveis, parlen de clarificació de competències quan volen dir reducció a la mínima expressió de l'administració local. La reforma respira tutela d'una administració sobre l'altra, ignora les competències autonòmiques sobre el règim local i menysprea els ajuntaments com a part de l'Estat en peu d'igualtat amb les demés administracions. La intervenció sobre l'obsessió de la sostenibilitat financera recull tots els aspectes normatius de dita reforma. Parla de racionalitzar l'estructura organitzativa quan vol dir privatitzar serveis i els instrumentals i reconeix com a un dels objectius l'afavorir la iniciativa econòmica privada, evitant intervencions administratives desproporcionades. Així resideix la clau de volta de reforma, debilitament de la democràcia local a través de la reducció de les seves competències, anteposicions dels principis financers neoliberals sobre qualsevol altra consideració de la gestió municipal, intervenció i enfortiment d'una entitat vuitcentista associada al clientelisme i falta de transparència i control democràtic, com són les diputacions provincials, i privatització dels serveis públics que aquesta en els municipis que perdin la titularitat de les seves competències. Anomenem
anomenem professionalitat i transparència a l'eliminació de la política en l'àmbit local. La reforma fa olor al modernisme del segle XIX, a la tomada de caciquisme i l'etilisme en la representació política i desvien la radicalitat antidemocràtica de les seves propostes en base d'estalvi de despeses en càrrecs públics, quan aquest estalvi, si és que es produís, superaria com a molt el 2% del total. Parlen de limitacions de remuneracions al 82% dels càrrecs públics locals, quan aquesta absència de remuneració ja ha existit en aquests percentatges dintre els 68.285 regidors i regidores dels 8.116 municipis espanyols. La reforma reflexa finalment els prejudicis neoliberals, marcats de connexió amb la realitat dels ajuntaments, de que són l'Estat i municipis, 36.000, i hi ha en el nostre país veí, França, ho estan molt endeudats. El percentatge de deute local en relació amb el deute de les administracions públiques abans d'estudiar l'impacte del pla d'ajust és del 4,4% i d'aquest percentatge el 40% ho sumen 10 ciutats de més de 250 habitants, excepte Ceuta, començant per Madrid, amb el 22,5% de la mateixa. Cada dada avalada el compliment del suport d'estalvi net de 7.129 milions d'euros entre els anys 2013 i 2015, a no ser amb el cost en retalls en forma de competències, recursos, eliminació de serveis i destrucció d'ocupació pública municipal. En definitiva, la reforma de l'administració local suposa el major atac als ajuntaments democràtics en la curta experiència històrica dels mateixos. És una tomada a la centralització i el paper tradicional d'aquells com a mers executors de les polítiques del govern central. El Consell de Ministres, com a iniciativa, pretén convertir en una excepcionalitat històrica l'experiència democràtica dels ajuntaments espanyols iniciada en 1979. Aquesta reforma elimina el poder d'allò més proper, allunya la ciutadania de la gestió d'allò públic i enforteix la deriva autoritària, l'allunyament de la política d'una població que exigeix més participació, més democràcia i més transparència. El govern respon amb més tutela, més democràcia i més participació en els assumptes públics. En aquest sentit, l'esborrany de la reforma que es pretén està impregnat dels principis del reformat article 135 de la Constitució espanyola, així com de la Llei Orgànica 2/2012, de 27 d'abril, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que condiciona totes les actuacions relacionades amb les competències, serveis i atenció a la ciutadania que els ajuntaments venen prestats, des de la pretensa intenció d'eliminar competències impròpies. Des de la seva Constitució en 1969, els ajuntaments democràtics han anat desenvolupant les seves actuacions en el servei de la comunitat a la que governen en direcció a una permanent, encara que desigual, descentralització, assumint competències en àrees de la millora de la vida de la ciutadania a la que serveixen i governen. Aquesta reforma pretén el desmantellament de la referència més propera a la ciutadania, el primer nivell d'accés a la representació popular, i ho substitueix per l'eliminació de competències i serveis consolidats, així com una absència de finançament que porta a la privatització dels que queden. En resum, provoca 1. Buidament i disminució de competències d'ajuntaments, reforçament d'administracions d'elecció indirecta com les diputacions, intervenció d'ajuntaments de més de 5.000 habitants i pèrdua de competències entre els menors de 20.000 habitants en favor de les diputacions. 2 tipus d'entitats locals autònomes, recentralització de funcionariat de l'administració local amb habilitació de caràcter estatal, aposta per la privatització dels serveis públics i desmantellament de l'administració local, supressió, entre elles, de les competències en serveis públics, educació, promoció del medi ambient, supressió del principi d'autoorganització municipal i autonomia local, supressió de la capacitat dels ajuntaments per a la dinamització de l'economia local, introducció d'indicadors de la qualitat purament financers sense contemplar criteris d'atenció a la ciutadania de caràcter social o de drets humans bàsics, per tot el qual el grup municipal Esquerra Unida del País Valencià eleva a l'Ajuntament del ple el següent acord. Mostrar el seu rebuig al text de l'avantprojecte de la llei per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Exigir la convocatòria d'una assemblea extraordinària de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a tractar aquest assumpte i sobre el present i futur del municipalisme. Elevar al govern central la proposta de que qualsevol reforma que afecti les entitats locals hauran de comptar amb la participació de les mateixes, tant directament com a través de les comunitats autònomes en l'àmbit de les seves competències. Comunicar igualment al govern central la necessitat de que es reunisqui la conferència sectorial per a assumptes locals per a debatre aquest avantprojecte de llei i promoure una llei de finançament local que resolgui l'enfortiment de les competències locals i el seu finançament.
Adherir-se a les accions legals que s'interposin per a intentar per aquesta reforma, inclòs en el seu cas el recurs d'inconstitucionalitat. Adherir-se quan les plataformes es posin en marxa en defensa d'un municipalisme democràtic i proper als interessos de la ciutadania i que d'aquests acords es donen trasllat al president del govern i a tots els grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Ara sense la alguna intervenció? El grup municipal socialista ja hem expressat el posició sobre aquest projecte. És una moció molt completa i que ve a tornar a dir que també